fa tant d'anys que reivindicam un museu marítim que jo me l'imagino, me l'hem imaginat de moltes maneres, però jo crec que un museu marítim de Mallorca tindria que recopilar tot el que és tradició marinera, pesquera, marítima d'aquesta illa. El Museu Marítim de Mallorca per jo hauria de ser el nexe d'unió entre la mar i la terra, ja que sempre o fins ara hem estat desconnectats, tot i que és una visió subjectiva, perquè sempre hem viscut lligats a la mar, i crec que aquest hauria de ser el pol d'unió d'aquests dos conceptes, la terra i la mar.